les afores de Reus fa més de 60 anys que Villablanca, dins del grup Pere Mata, treballa al servei de les persones amb discapacitat intel·lectual amb un objectiu molt clar, l'atenció de qualitat. La llarga trajectòria i el gran abast de la seva tasca l'han consolidat com una de les organitzacions més completes en el camp de la discapacitat intel·lectual de Catalunya. 600 professionals al servei de més de 1.200 usuaris. Jo crec que és molt important, primer, la implicació de l'administració, segon, el recolzament de les famílies, tercer, els professionals que tenen aquestes persones, que estiguin cada vegada més formats, i una quarta que seria la investigació. Per avançar en aquesta millora, l'any 2009 es crea UNIVIT, una unitat de recerca sense precedents a Europa que es basa en la investigació genètica i en la innovació en el camp de l'assistència. Villablanca ofereix un entorn privilegiat a la recerca, ja que els usuaris es poden beneficiar dels avenços de forma immediata. UNIVIT es una gran oportunidad que tenemos como institución para ofrecer a las personas que atendemos una gran mejora, una gran calidad en la asistencia. Es decir, la UNIVIT es una investigación que al final lo que queremos es que repercuta en el día a día de las personas que atendemos, en el día a día de los trabajadores que cuidan a les persones que atendemos. Una de les evidències que tenen damunt la taula és el fet que les persones amb discapacitat intel·lectual acostumen a presentar altres malalties associades. Cuando nosotros decimos que la discapacidad intelectual casi nunca viene sola, muchas veces tiene que ver con el propio origen de la discapacidad intelectual. Hay un porcentaje muy alto que están debidas por causas genéticas. Cuando una persona tiene una discapacidad intelectual asociada a una causa genética, esa misma causa genética también puede ser el origen de otro tipo de enfermedades, tanto mentales como físicas. Por eso la discapacidad intelectual casi nunca viene sola. Aquest fet ha incentivat a l'UNIVIT a fer un pas més enllà en la investigació, el projecte Pomona Infant, on s'entrevistaran més de 500 nens i adolescents espanyols per conèixer el seu estat de salut general. La idea de este proyecto es que tenemos muy claro que no sabemos qué ocurre con la salud de la población infantojuvenil con discapacidad intelectual. Este proyecto nos podrá dar los resultados que necesitamos para crear una guía de atención sanitaria o cualquier otro tipo de protocolo. Es tracta, doncs, d'una investigació pionera que pot facilitar la detecció precoç i activar els tractaments preventius. El proyecto Pomona puede tener un doble beneficio para las personas con discapacidad intelectual. Por una parte, un beneficio individual de la persona que participa en la entrevista, porque nosotros podremos detectar si hay problemas de salud que no están siendo tratados en ese momento. Pero también tiene un doble beneficio porque los resultados que obtengamos ayudarán a toda la comunidad de personas con discapacidad intelectual, incluso a prevenir un problema antes de que pueda aparecer. El projecte Pomona Infant pretén millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i ho fa des de l'experiència i inquietud de Villablanca, des de l'excel·lència d'UNIVIT i des de la vocació de servei del projecte Pomona. Col·laborar amb el projecte Pomona Infant és col·laborar a fer un món millor.